Doncs benvinguts tots en aquest Twitch de Neurones Fregides i jo sóc la Cèlia, de Soc Tastaulletes, que aquest Twitch la idea és fer-lo part del projecte La Gola del Llop. La Gola del Llop és un projecte que financia la FCRI, la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, en el qual parlem de 4 grans amenaces per a la nostra salut. I curiosament avui parlem de l'envelliment, que és un tema molt interessant, perquè com pot ser que l'envelliment sigui una amenaça per a la nostra pròpia salut, i parlarem una miqueta com d'aquest tema tranquil·lament amb en Salvador Massip. Què dir del Salvador Massip? Bueno, és metge, és doctor, és investigador, és catedràtic, és divulgador, és escriptor, i segur que me'n queden tantes més. És un no parar. L'única cosa que no ha fet, jo crec, és un Twitch, i avui s'estrena, així que em fa molta il·lusió. El podeu trobar en el seu Twitter, que posa a sota seu, @massipS01, per intentar seguir-li una miqueta el ritme de tot el que va fent. Salvador, he fet un resum correcte? M'he deixat alguna cosa? Com et presentes a tu mateix? No, bàsicament sembla que ho has dit bé. Jo em presento amb les coses que m'agrada fer, que és soc metge, soc científic i soc escriptor, bàsicament. La resta són accessoris, suposo, tot això. Perfecte. Doncs explica'ns una miqueta, perquè acabes de dir ja que ets metge, quin és el teu recorregut, què has fet una miqueta, com has arribat fins aquí, quina és la teva història? Soc un metge diferent als metges que penses quan sents la paraula metge, no? Jo, des de molt petit, m'ha interessat les ciències d'una manera o una altra. M'ha interessat molt la medicina. O sigui, jo vinc de família de metges i és la típica cosa que penses, per tradició familiar seràs metge. No, és que a mi realment m'apassionava el concepte d'entendre el cos humà, no? I entendre per què no funciona. No sé per què, és una cosa que suposo perquè, en part, perquè ho he mamat a casa i sempre he tingut aquest interès. I des de molt petit tenia molt clar que m'interessava estudiar medicina. El que passa, clar, no sabia com acabaria ni sabia totes aquestes possibilitats que se t'obren un cop entres al món de la biomedicina, de fet, que és una mica el que faig ara. I en paral·lel també, des de molt petit, sabia que m'agradava escriure. M'agradava, més que escriure, explicar històries. M'agradava, sempre he tingut molta imaginació i m'he hagut d'esforçar molt poc per inventar coses, no? I al principi, quan no sabia escriure, dibuixava, o jo era el que m'inventava les aventures amb els meus companys. Per exemple, quan érem petits, doncs jo de seguida tenia un guió i de seguida fèiem una història i era jo el que muntava la història. I amb el temps això es va anar convertint en ganes d'escriure aquestes històries, de poder explicar, compartir aquesta imaginació. Així, en paral·lel, escrivia i m'interessava per la ciència. I he acabat sent això. He acabat sent un científic que escriu o un escriptor que fa ciència. Són els dos àmbits principals. En el món de la medicina, que és una mica el meu interès segueix sent la medicina, però l'estic abordant des d'un punt de vista més científic. Al final, Salvador és un dels defensors que les ciències i les lletres es troben més del que volem pensar o ens fan pensar des de l'educació. Que des d'aquí, pels qui venen per mi ja saben que jo sóc una gran defensora de que ciències i arts no és que siguin enemigues, sinó que són amigues, que s'estimen molt i que fan les millors obres d'art possibles. I és molt xulo veure-ho en els teus llibres, que moltes vegades, fins i tot els llibres que no són de divulgació per se, tens aquesta com vessant una miqueta científica que dius, ei, això em sona, i és molt xulo. Fins i tot, i amb la ciència també, tota la part aquesta narrativa que adquireixes escrivint, també la incorporo a la ciència. Tu i jo no cal que et convenci d'això, que la ciència i les lletres són part de la cultura, de la mateixa unitat. A més, tu i jo ens vam conèixer precisament fa molt de temps en un acte d'aquests en el qual estàvem reivindicant tu pel teu costat i jo com a presentador d'aquell acte, el tema d'això, que les ciències i lletres han de comunicar-se més i han de trobar la manera de coexistir i col·laborar, més que no enfrontar-se. Sempre hem viscut una mica aquesta dicotomia de ciències aquí i lletres allà, ets de ciències o de lletres, i bé, és veritat que cadascú pot tenir més afinitat, més tendència que t'agradi una cosa o l'altra, però el que no pots és mantenir-ho en compartiments així separats, estancs. Els científics han de saber d'humanitats i els humanistes han de saber de ciència. Això al segle XXI és impossible treballar d'una altra manera. Exacte, super d'acord. I ja que tothom va saber una mica de ciència, aprofitem. Explica'ns una miqueta quin tipus de recerca fas, perquè has dit que com a metge t'interessaven molts temes diferents, però què és exactament el que fas al teu laboratori i com has arribat fins a aquests temes concrets? Jo vaig fer el doctorat a la Facultat de Medicina també, però treballava amb temes d'espermatogènesi i era interessant, però no li veia tanta l'aplicació potser com
amb temes potser més mèdics en sentit de malalties. O sigui, eren temes més fonamentals de com funciona el cos humà, que també són interessants, però a mi m'interessava més treballar potser en alguna cosa que tingués alguna aplicació més immediata. Més immediata, en ciència, quan diem immediata, vol dir més a mig termini, no, diguéssim. I això va portar al món del càncer. El càncer com una de les malalties més importants encara a la nostra societat, una de les principals causes de mort, una de les malalties més conegudes i a la vegada desconegudes, és a dir, més estudiades, però que encara ens queden més forats per poder trobar la manera de realment controlar-la. I això em va portar a fer una estada postdoctoral al Mount Sinai, a l'Hospital Mount Sinai de Nova York, treballant amb un dels grans científics del càncer d'aquell moment, el Stuart Aronson, que és una de les persones implicades en el descobriment dels oncogens, d'un munt de temes claus dels anys pioners, dels anys 80, de tot el tema del càncer. I a partir d'aquí he anat estirant el fil. La ciència, la gràcia que té és vas on la curiositat et porta, no? Tu comences aquí i vols anar cap aquí, però després descobreixes una cosa més interessant allà i la volta vas fent voltes i al final no saps on te'n trobes. I això és una mica el que he estat fent tots aquests anys, trobar la manera de seguir aquesta curiositat que sempre he tingut i a veure on em porta. I començant amb el càncer, que segueix sent un dels temes que fem al laboratori, estem investigant les bases moleculars del càncer, és a dir, per què passa el càncer, amb la idea de trobar maneres sobretot amb la part del càncer, estic ara trobant maneres de buscar millors tractaments que evitin el que es diu el relapse, bàsicament, el que torni a haver el càncer. El càncer moltes vegades el tenim controlat, el podem frenar, el podem gairebé aturar del tot, però de cop i volta apareix un rebrot i aquest rebrot ja no es pot controlar més i això acaba sent mortal per la persona. Per què passa aquest rebrot, no? I com es pot evitar? El cos pot prevenir o es pot després tractar? Que és una de les àrees que fem a nivell d'això, estudiar les cèl·lules i els gens i les molècules per saber què justifica això i això traduir-ho en un fàrmac potencial. I tota una altra branca del laboratori que està treballant amb el tema de l'envelliment, perquè em va portar a través dels temes de càncer, va anar portant cap aquí, i això és un tema fascinant. O sigui, si el càncer és potser una de les malalties més, des del punt de vista biològic, més fascinants que hi ha, perquè és una cosa relativament simple, és una cèl·lula que està creixent més del compte. Dius, això s'hauria de poder controlar, sabem quins gens ho causa, però no hi ha manera, s'escapen per tot arreu. És impressionant des del punt de vista biològic el repte que és el càncer. Doncs l'envelliment és una cosa encara molt semblant. L'envelliment no és una malaltia, o bé, si més no, teòricament no és una malaltia, però és un procés biològic que quan jo recordo que començava a fer divulgació, quan parlava d'aquests temes fa potser 15 anys, jo sempre deia que envellim perquè estem vius, no? L'envelliment és una conseqüència d'estar vius, una cosa normal. I ara ja no ho dic, perquè ja no ho és tan clar. O sigui, envellim perquè és un procés biològic que, com a tal, un cop l'entenem, s'ha de poder modular, s'ha de poder canviar, accelerar, frenar, i això és el que estem fent al laboratori, no? I de fet és molt apassionant quan tu agafes un ratolí i li dones una sèrie de tractaments, una sèrie de coses i veus que el seu envelliment es frena o es retarda. Caram, atenció, aquí ja no estem dient que viure i envellir està lligat 100%. Podem canviar-ho, això. I aquí obre un munt de possibilitats noves que són molt emocionants des del punt de vista científic i des del punt de vista dels que ens hi dediquem són molt divertides, realment, treballar amb aquest tipus de... Sí, la primera vegada que ho escoltes t'agafa una miqueta de respecte, de dir, ui, un moment, què vol dir exactament això, no? I què esteu fent exactament als ratolins? Esteu donant pedra filosofal en trossets així, en polsims o el que sigui, o què els esteu donant? Una cosa així, sí. A veure, la gran diferència ha sigut en els últims... Quan jo vaig començar a Nova York a treballar amb aquest tema, això era a finals del segle passat, és el 98, doncs des de llavors fins ara hi ha hagut un canvi radical. O sigui, a partir de mitjans 2000-2010, les primeres 2 dècades del segle, sobretot a partir del 2010, la investigació de l'envelliment ha canviat radicalment perquè hem entès unes quantes peces claus, no? Aquest canvi de paradigma que deia jo, no? De dir, bueno, l'envelliment és inevitable, ja està, no? A dir, no, atenció, l'envelliment és un procés biològic que es pot descriure i modificar com qualsevol altre. Això va passar fa ara 10, 15, 20, els últims 20 anys ha sigut potser el canvi radical. I això ens porta a, un cop entenem
però sobretot, primer, a definir per què envellim, i un cop entenem per què envellim, quines són les causes de l'envelliment, que més o menys en tenim unes quantes molt ben definides, les més importants, començar a buscar fàrmacs, aquesta pedra filosofal que deies, no? Que puguin frenar, desconnectar cadascun d'aquests elements. I això estem, cada laboratori que està treballant en aquest tema està provant coses diferents, però tenim un rang més ampli del que sembla de possibilitats de coses que poden frenar l'envelliment. O sigui, no és només la pedra filosofal, sinó una sèrie, un rang de possibles medicaments, intervencions, accions, que, perquè no tots són fàrmacs, o sigui, hi ha substàncies químiques, però també hi ha altres coses que poden, en teoria, frenar l'envelliment. Estem en fases, evidentment, molt inicials, en el sentit que, com us deia, això és un camp que fa 10-15 anys ni existia, pràcticament. Ara això, per primera vegada a la història, tenim capacitat de poder provar coses amb animals i veure què passa. Això fins ara era tot teòric i ara estem a la pràctica. Això és la part bonica d'això, de com està explotant tot aquest camp. Clar. I de fet també explota molt, no?, perquè grans dinerals o grans persones amb una pasta que és molt gran, doncs financien certs projectes també per poder dir, com podem fer-ho per aturar l'envelliment, no necessàriament amb aquesta visió d'anem a viure per sempre més, alguns sí que tenen encara aquesta visió de potser podem aturar-ho i viure per sempre més, que no sé, potser pel xat ens podeu dir si vosaltres tinguéssiu la possibilitat de viure per sempre més, si us interessaria, sinó més aviat amb la idea de poder viure en bones condicions, no? Perquè al final tenim una esperança de vida que al llarg de la història ha anat augmentant i ha anat, cada cop vivim més anys i tot plegat, però no es tradueix en una esperança de salut més llarga, no? Aleshores, la idea és viure més anys, però en més bones condicions. I aquí estaria una mica la gràcia de tots aquests fàrmacs, tot això, no necessàriament de trobar el que sigui perquè puguem viure anys i panys, sinó més aviat per poder viure'ls evitant Alzheimer, evitant demències i totes aquestes malalties associades a l'envelliment, entenc. Efectivament, jo crec que aquesta és una diferència important perquè quan parlem de recerca de l'envelliment molta gent simplifica i diu el que estem buscant és viure més anys, ser immortals. Això és una extrema, una caricatura una mica del que és la recerca de l'envelliment, que és molt més complexa, i la funció principal sempre, quan parles amb qualsevol persona que es dedica a l'envelliment, et dirà això, que el que volem és viure millor, els anys que sigui, però millor. Si això vol dir més anys, perfecte, però els anys que tenim, millor, perquè, com bé deies tu, hem solucionat el tema, o hem millorat moltíssim el tema de l'esperança de vida. O sigui, en l'últim segle, l'esperança de vida s'ha pràcticament gairebé duplicat, i això ha sigut gràcies als grans avenços científics del principi del segle XX, mitjan segle XX i els que tenim ara. Però ara estem en un moment en el qual vivim més, però no millor. O sigui, vivim més anys malament. O sigui, abans, clar, si l'esperança de vida mitjana era 40-50 anys, et mories a la flor de la vida, gairebé. O sigui, no et donava temps de desenvolupar càncers, Alzheimer, aquestes coses. Estaves bé. Ara, clar, si et mors a l'esperança de vida dels 80, tens aquests 20, 30, 40 anys de més que hem afegit a l'esperança mitjana de vida, són anys que quan comences a tenir problemes. O sigui, tens més anys que estàs patint i una sèrie de conseqüències, de problemes de salut que abans no veiem perquè et mories jove, no? Llavors, com podem fer que aquest allargament de vida que hem aconseguit sigui també un allargament de salut, d'anys de bona salut, perquè ja em diràs, viure per passar-ho malament tampoc té molta gràcia, no? Estar 30 anys més patint doncs no és la idea, no? La idea és 30 anys més en plena salut. I això és una mica el que pot fer la ciència de l'envelliment. Tots els avenços que hem tingut amb esperança de vida els hem aconseguit, sobretot controlant les infeccions, amb sanitat, amb una sèrie de coses. Ara anem a provar una cosa diferent. En lloc d'intentar frenar aquestes malalties que ens mataven, anem a frenar l'envelliment mateix, anem a l'arrel del problema. I això és molt interessant perquè canvia una manera d'aproximar-te a la medicina. Perquè la medicina és, bàsicament, tens una malaltia, anem a curar la malaltia. Què causa la malaltia? El càncer és una cèl·lula maligna, anem a matar la cèl·lula maligna. O sigui, vas a buscar la causa de la malaltia. Ara el que estem fent és anem a tractar la condició de base que està per sota de la malaltia, perquè tant el càncer com l'Alzheimer, com diabetis, fibrosis, glaucomes, 1000 malalties que estan relacionades amb l'envelliment, no estan causades per l'envelliment, però sí que estan afavorides per l'envelliment. O sigui, l'envelliment genera, diguéssim, un estat a partir del qual és molt més fàcil tenir càncer, tenir altres coses. Llavors, si això ho baixem, totes aquestes malalties associades han de baixar també. O sigui, tu no estaràs tractant la malaltia, però a la vegada estaràs millorant totes aquestes malalties. Amb una sola cosa, si atacant un sol problema, que és l'envelliment, estaràs baixant totes aquestes altres complicacions associades que tenim. O sigui, hi haurà menys càncer, hi haurà més envelliment, hi haurà menys de tot, totes les malalties d'Alzheimer, neurodegeneratives, tot això hauria de baixar si aconseguim frenar
els processos implicats en l'envelliment. Per tant, ens juguem molt, o sigui, realment ens juguem molt més enllà d'això de dir és que viurem 1.000 anys. Això és una simplificació. El que ens juguem és que la gent pugui viure molt millor de salut durant molt temps i totes aquestes malalties tan freqüents que estem veient ara, que al cap siguin menys de freqüents si podem realment trobar la manera d'eliminar aquests factors que les indueixen o que les faciliten. També el que anaves dient, que al final és un àmbit relativament nou dins de la ciència, però que ara ja comença a tenir com més recorregut i aleshores comença a sortir més temes, que no és una sola cura que ens ho pugui tractar tot, sinó més aviat moltes vies diferents que es poden utilitzar per atacar-ho. I una mica sobre aquest tema l'Albert ens planteja pel xat un cas concret, el del David Sinclair, que té tota una teràpia, tot això, d'envelliment, i jo també em volia aprofitar per preguntar, el que pregunta l'Albert, que què n'opines d'aquest cas concret, però dos, també que al final quan un tema es converteix molt en mainstream, en tema científic, també és molt fàcil que comencin a sortir temes una miqueta de pseudociències, i que comencin a sortir, aquesta aigua és miraculosa perquè si te la veus, té tants antioxidants que viuràs per sempre més. Aleshores, com ho podem fer també una miqueta amb nosaltres, que no estem dins de l'àmbit de la recerca directament, per poder distingir entre, aquesta gent m'està dient paraules molt tècniques que no entenc, però no és cert el que m'estan dient, versus, aquí el que sembla sí que té més sentit. És molt difícil, com bé dius, perquè s'està complicant molt la cosa i és un tema tan atractiu i la gent té tantes ganes de tenir una solució a això que, evidentment, t'agafes a qualsevol cosa que et diuen, no? Llavors, la conclusió o l'avís primer seria, si més no, ara en aquests moments no hi ha cap fàrmac, cap intervenció, res que sapiguem que frena l'envelliment en humans. Ja està, això és molt fàcil. O sigui, qualsevol pastilla que et venguin, qualsevol dieta que et venguin, qualsevol exercici, qualsevol cosa que et diguin això, qualsevol crema, qualsevol cosa d'aquestes que et diuen això frena l'envelliment, en aquests moments no ho sabem. No és que sigui ni veritat ni mentida, és que no ho sabem. Pot ser que alguna d'aquestes funcioni o no. Clar, t'estan dient el resveratrol, la metformina, hi ha gent que s'està prenent tot això ja. Al laboratori sembla que sí que funciona, però en humans no sabem ni la dosi, ni durant quant temps, ni com, ni si funciona o no, o si realment no funciona. Per tant, jo diria que, a veure, tractaments contra l'envelliment en veurem, seguríssim. O sigui, això és qüestió d'anys, estem en ello, o sigui, seguríssim que ho trobarem. El que passa que pot ser que no sigui immediat i el que no podem fer és llançar-nos a la primera cosa que ens venen. Per tant, la primera norma seria, o la primera recomanació seria prudència, perquè encara no hi ha res 100% confirmat a nivell científic de que funciona l'envelliment. Però llavors està a les zones grises, no? Perquè tens investigadors que es treballen en l'envelliment, que a vegades creuen una mica la línia cap a la pseudociència. I el David Sinclair és un exemple. El David Sinclair és un dels cracs de l'envelliment, és una de les persones que des de molt jove va contribuir molt a definir noves àrees de recerca de l'envelliment, però últimament ha fet com un canvi de xip i està anant cap a una mica, gairebé, algunes afirmacions que fan són una mica a vegades pseudocientífiques. S'ha d'anar una mica amb compte, perquè quan veus algú que vol vendre't massa el seu producte, i el seu producte pot ser una cosa que pagues o pot ser una cosa que ha descobert ell. O sigui, has d'anar una mica amb compte. Quan veus un científic està tan segur d'una cosa i no accepta o no considera altres alternatives o altres punts de vista, dubta-ho, perquè en un tema sobretot tan complex com l'envelliment i tan, diguem, jove com és l'envelliment, a tenir opinions 100% segures, jo ho veig una mica prematur i una mica optimista o una mica irresponsable, no? Per tant, desconfieu de qualsevol científic, ni que sigui un premi Nobel, que us digui l'envelliment, la causa de l'envelliment és això i per tant es cura així, perquè no ho sabem. Primer perquè és molt poc probable que estigui així, perquè l'envelliment és multifactorial i serà molt complicat i evidentment és una cosa que tenim molt ficada dintre de la biologia, és un programa que tenim escrit als gens i que està modificat per tot l'entorn, per tant no és una cosa senzilla de modificar, que ho farem, sí, que trobarem la manera de frenar-lo, estic convençut. Ara, no serà una píndola màgica i dubto que sigui una cosa de dir, mira, només amb això ja està, ja ho tens tot solucionat. Per tant, de moment, paciència, calma i a veure'ls venir una mica i no us fieu ni tan sols d'això, ni tan sols dels científics més punters. Jo ara que estic treballant, jo que treballo amb el tema, us dic, no, és que ja he trobat la pastilla, és això, segur que és això. No us ho creieu, perquè és molt més difícil. M'encanta perquè al final la ciència molts cops acaba arribant al mateix punt sempre, que és és una mica massa d'hora, no n'estem segurs, no? Qualsevol científic, si li preguntes una miqueta massa sobre el seu àmbit, arribarem a un punt en què segur que et dirà doncs no, això no se sap.
Però és la màgia una mica de la ciència. Hauria de ser Clar, això, és la gràcia, que està tot una mica per descobrir, per això és tan xulo doncs, el món de la ciència, perquè és una aventura, en cert sentit. Potser per poder especificar una miqueta més i poder lluitar una miqueta contra aquestes pseudociències, podem anar una mica en exemples concrets d'aquestes vies per tractar o curar o entendre l'envelliment. Per exemple, doncs, obro una de les caixes, perquè quan està al laboratori al final és el que vaig aprofitar per fer una mica de pràctica sobre aquest tema, és el tema de la senescència. Si ens pots fer unes 4 pinzellades sobre què és això de la senescència i si juga un rol o no juga un rol amb el tema de l'envelliment. La senescència és un dels meus temes preferits, per tant, quantes hores tenim per parlar de Poquetes. Us ho comprimeixo tot això. Bàsicament la senescència les cèl·lules senescents són les cèl·lules velles, una manera de dir les cèl·lules velles. A mesura que van passant els anys, a mesura que anem envellint, també envelleixen les cèl·lules i cada cop en tenim més d'aquestes senescents, que són una cèl·lula que li canvia la forma que té i canvia la funció que té. Que són bàsicament com una persona vella, doncs una cèl·lula vella igual, una cèl·lula que no fa la seva funció i que no té tanta energia i tanta força com una cèl·lula normal. Com més cèl·lules d'aquestes tenim, més vells estem. Això són, si més no, aquesta és la teoria fins fa 10 o 12 anys que es va fer un estudi clau que va veure que si eliminem les cèl·lules senescents en una persona, en un ratolí gran, vell, el que aconsegueixes és que aquest ratolí estigui més jove i més sa i amb més forma. Per tant, objectiu número 1 per frenar l'envelliment és eliminar aquestes cèl·lules senescents. Que és l'única solució? No, segurament no, perquè els ratolins aquests, inclús sense cèl·lules senescents, tampoc vivien per sempre. I que és fàcil de fer, tampoc. És bastant complicat de fer això d'eliminar cèl·lules senescents. Però si més no, tenim ja una diana. Anem a veure si podem netejar els teixits per treure aquestes cèl·lules velles. I funciona. O sigui, quan ho aconsegueixes, funciona. I això és una de les coses que estem fent al laboratori, és trobar la manera de fer que, a mesura que ens anem envellint, els teixits no acumulin aquestes cèl·lules velles. I això, per exemple, ho hem vist en un model un ratolí que tenim, que li donem un fàrmac concret, que havíem vist abans amb cèl·lules que frenava aquesta senescència, i si li dones al ratolí, doncs aquests ratolins viuen més temps i, sobretot el que dèiem abans, viuen un 30% menys, que és al voltant del màxim que s'ha aconseguit allargar l'esperança de vida d'un ratolí, d'un mamífer, és un 30%. O sigui, que és molt, és un terç més de vida. O sigui, amb humans seria 20-30 anys més, clar, això és molt seriós, seria arribar als 100 anys tots. O sigui, ja és molt. Però més que d'això encara de moment no hem trobat, però ja et dic que és molt. Però és que sobretot aquest 30% més de vida d'aquest ratolí tenia un 400%, o sigui, 4 vegades més salut. O sigui, estava mantenia la força, mantenia les capacitats cognitives, per exemple, mantenia una sèrie de factors que es perden amb l'edat, es mantenia fins a 4 vegades més. Clar, vam crear un ratolí que vivia més temps, sí, però sobretot més sa. I això, amb ratolins, és relativament senzill de fer. Hi ha uns quants exemples que s'ha aconseguit. Com ho passem a humans? La pregunta. Això realment té alguna manera que funcioni amb humans? Bueno, això estamos en ello, aquí estem mirant a veure com es fa i ja anem veient. Però al final hi ha d'haver-hi diferents maneres de netejar els teixits, diguéssim, d'eliminar aquestes cèl·lules velles i al final el que hem d'aconseguir és trobar la que tingui menys efectes secundaris. Clar, amb ratolins no hi ha problema, però hi pots anar fent. I això és curiós perquè és molt diferent de quan busques un tractament contra el càncer. Nosaltres amb el càncer podem permetre donar un tractament que sigui agressiu, que tingui efectes secundaris, perquè el dones durant un temps limitat i perquè si no el dones la persona es morirà. Bàsicament estàs salvant la vida, per tant pots acceptar un preu que a vegades és molt alt. Els que heu vist un pacient, algú proper o vosaltres mateixos amb quimioteràpia, radioteràpia, són coses que salven, evidentment salven la vida, poden curar un càncer, però tenen un cost, tenen un preu. Amb envelliment no ens ho podem permetre, això, perquè hem de donar un fàrmac que s'hauria de donar per períodes molt llargs, si no per sempre, i en principi una persona sana, o sigui, estàs envellint però no tens cap malaltia, per tant el que no pot ser és que tinguis un fàrmac que et dona mal de cap, diarrees o pèrdua de força, clar, això perdria tota la gràcia, no? Per tant, aconseguir un fàrmac amb 0 efectes secundaris i que tingui un efecte contra envelliment, això és complicat, és molt complicat. Per tant, trobar una píndola realment que freni l'envelliment, que funcioni en aquest sentit, que tu te la puguis prendre com una vitamina pel matí i dir, mira, prenc la pastilla i ja està, no passa res, això s'acostarà molt. El que veurem abans segurament seran medicaments que frenaran l'envelliment en el context de malalties, per exemple, l'Alzheimer, frenar l'envelliment per evitar en persones que estan tenint una degeneració com l'Alzheimer.
coses així segurament les veurem abans que no coses que puguin donar-se a tota la població. Clar, perquè aleshores, si es tractés, per exemple, un tema que algú està patint l'Alzheimer i se li donés aquest tractament o el que fos, la idea seria aturar-ho i en l'estadi en el que estigués o fins tot revertir-ho i tirar enrere? És bona pregunta i això suposo que és una cosa per fases, no? Primer ho atures, després ja veurem si podem tirar enrere. A veure què, però en principi sí, si ho pots aturar, res no et diu que hauries de poder anar més enrere, no? Això crec que són dues fases dintre del que és l'estudi de l'envelliment, per exemple amb l'Alzheimer, de dir, podem, si més no, frenar aquesta degeneració que veiem amb l'Alzheimer, és la degeneració a nivell del cervell, però en l'envelliment en general seria la degeneració dels teixits, no? Podem frenar d'alguna manera aquesta degeneració progressiva i després ja veurem si la podem tirar enrere, que també hauria de ser possible, però en principi és això, un cop entens el mecanisme, l'has de poder tirar endavant i endarrere, d'alguna manera, no? Per això, clar, això canvia molt la cosa, perquè si podem tirar-lo enrere, podem començar a donar aquest tractament quan som grans, o sigui, no cal donar-lo de joves, perquè tu pots arribar a tenir 60 anys o 50 anys, el que sigui, comences a notar, ui, això, el cos no funciona bé, començo a prendre el medicament, i doncs no tan sols paro, sinó que em recupero fins als 30 o als 40 o que sigui, i mantenc jove. Si no, si és un problema que només pots parar-ho, ho hem de començar a donar quan tens 20 anys, perquè ja et quedessis d'aquesta manera per sempre, que és molt diferent. Llavors és complicat, perquè un cop més tornem a estar al mateix, o sigui, hi ha alguna manera de fer-ho amb zero efectes secundaris, és molt difícil. Per això hi ha alternatives als fàrmacs, que és una cosa que segurament molta gent ha sentit parlar, que són les intervencions a nivell de dieta. Es parla molt de la restricció calòrica o d'una variant que és el dejuni intermitent. I això és un cop més tornant al que deia abans, no hi ha cap prova que funcioni en humans, tot i que hi ha molta gent que ho està fent, però sí que amb animals funciona molt bé. O sigui, amb animals és una de les coses més antigues que s'ha vist en l'envelliment. De fet, això són experiments a principis dels anys 20 del segle passat, o sigui, fa un segle, 20-30, per tant, fa gairebé un segle que se sap que si amb un animal de laboratori li fas passar gana, però molta, o sigui, és una restricció calòrica molt severa, és a dir, redueixes el que menges més del 50%, aquests animals viuen més temps. I llavors, clar, està molt bé. Ara, vols pagar... Clar, ara... Clar, perquè és això... S'està buscant maneres d'aconseguir el mateix efecte sense haver de patir el d'això. Llavors, alternatives, hi ha fàrmacs que intenten simular aquesta manca de nutrients perquè el cos es cregui que estàs passant gana, sense passar-la, o aquesta alternativa, que és el dejuni intermitent, que el que fa és, sí, estàs durant una part del dia sense menjar i menges normal la resta, no? Però aquest període de dejuni el que fa és que activaria, en principi, aquests mecanismes de defensa que tenen el cos per frenar l'envelliment i després ja tu podries menjar normal i no es notaria. Si això funciona o no funcionarà en humans, ja ho veurem. Nosaltres, de fet, tenim un estudi en marxa amb això, o sigui, tenim un estudi amb voluntaris que els estem fent un estudi de dejuni intermitent i el que farem és mirar si hi ha algun canvi de marcadors d'envelliment. El problema és com ho mesures. Com mesures tu que una cosa està frenant l'envelliment? Això és molt complicat, a menys que facis un estudi que duri 80 anys o 40 anys. Això és molt complicat. Com fas un estudi a curt termini o mig termini que et permeti saber si hi ha algun canvi important en l'envelliment dels teus teixits? I això ho estem fent ara, doncs això, amb unes dones amb edat menopàusica, i molt curiosament, la menopàusia és una cosa que passa gairebé el 50% de la humanitat i està molt poc estudiada, i això és perquè la ciència sempre ha sigut molt masculina des del punt de vista. La ciència sempre ha sigut blanca, europea, masculina, i ara està canviant, però hi ha molt de desconeixement amb això. En un moment tan crític de la vida de la dona, que és la menopausa, en la qual hi ha una acceleració de l'envelliment, hi ha una sèrie de canvis hormonals que fa que l'envelliment s'acceleri, i això és molt desconegut. Llavors, estem mirant si hi ha alguna manera d'aplicar això del dejuni intermitent, per exemple, com una cosa que seria relativament senzilla de fer, i no tan traumàtica com una restricció calòrica severa, i si hi ha algun canvi en els teixits. Clar, però abans per fer això hem de definir marcadors, algun tipus de cosa que permetin mesurar si els teixits estan millor, no? Perquè, per exemple, tu si tens algun problema, no sé, el que sigui, amb la diabetis, doncs mesures la glucosa, no? Fas una anàlisi de sang i et surt allà tots els paràmetres que vulguis de com tens la funció del fetge, dels ronyons, com tens el sucre,
però això no hi ha cap paràmetre que et digui com estàs de vell, com estan de vells els teus teixits. Per tant, hem de començar per aquí. Què podem mesurar per saber si això funciona o no? I estem fent en paral·lel mesurar això i veure si funciona o no funciona. Un protocol relativament senzill de fer durant un temps relativament curt, que és un any, en una època molt concreta d'acceleració d'envelliment amb les dones, i veure si això té o no té algun efecte. A veure. No, perquè ara com parlaves de dejuni intermitent, aleshores quines hores o com funciona, com ho estàs fent en aquest estudi, o quan pots compartir, clar, no sigui tot aquí segellat en secret. Sí. No, podem compartir-ho. De fet, haurem de tenir els resultats l'any que ve o l'altre com a molt, hauríem de tenir els primers resultats i saber com va tot això. De fet, demà passat m'han d'arribar les mostres de les primeres voluntàries i que hem de fer les anàlisis de marcadors, a veure com ho tenen. Per tant, estem treballant-hi. En principi, clar, una mica la pregunta que fas és també una pregunta clau, perquè el que estem veient que funciona amb ratolins o amb animals, com sabem si funciona amb humans? És a dir, i si diem, vinga, fas un dejuni de 16 hores i això t'activa els mecanismes. Com saps que són 16 i no 14 o no 17? No ho sabem, això encara, no sabem exactament. Alguns diuen, bueno, fas dies sí, dia no, o 5 dies i 2 dies no. No sabem tot això. Són protocols que s'han d'anar definint, com en totes les malalties, com en tots els tractaments. Sempre proves una cosa i si funciona ho ajustes fins que trobes la millor combinació. No? Per tant, encara queda molt per saber. El que estem provant nosaltres és bàsicament seria l'equivalent a saltar-se l'esmorzar, bàsicament. O sigui, tu sopes, posa que acabes de sopar a les 10, doncs en lloc d'esmorzar te'l saltes i no menges fins a l'hora de dinar, fins a la 1 o les 2. Estàs bàsicament unes 14-16 hores de dejuni. I això, en teoria, a dies alterns, i hi ha també protocols això de 5 més 2, també seria una altra manera. Veurem si alguna d'aquestes coses té algun efecte. Si podem detectar algun efecte, per petit que sigui, llavors podem començar a modificar això, dir, val, això funciona, anem a provar altres coses. L'avantatge és que estem fent-ho, per exemple, en paral·lel amb estudis amb animals de laboratori, amb ratolins. Els ratolins els podem obrir i mirar-los quan acabin el d'allò, mirar els teixits exactament. Potser millor no fer-ho amb els vostres. Amb humans, amb els voluntaris no els podem obrir. Per això l'avantatge és aquesta. Podem tenir alguna cosa que estigui... Hi ha algun marcador circulant a la sang, que amb una anàlisi de sang puguis veure que sigui l'equivalent al que tu veus quan obres un teixit i veus, miro el fetge per dintre i el fetge està així, té aquesta edat, diguéssim, té aquest envelliment. Hi ha algun marcador que ens ho digui això? Perquè si existeix, llavors sí que tindríem anàlisis potencials. Ja hi ha algunes coses descrites, això, amb els temes d'epigenòmica, el que es diuen rellotges epigenòmics, que és de metilació, que són els que mesuren l'envelliment, però crec que encara s'han d'afinar una mica, encara es pot millorar, perquè no són tan, crec jo, obvis, sobretot perquè crec que l'envelliment, una de les teories que tenim nosaltres, que l'envelliment no és homogeni, no va a la mateixa velocitat a tots els teixits. Tu pot ser que tinguis un envelliment al fetge més ràpid que els pulmons o el cervell més ràpid que el fetge, cadascú depèn molt d'això. Si no és tot simultani, crec jo, i per tant els marcadors segurament van sortint a diferents moments en diferents teixits i crec que això és important saber-ho, que puguis mesurar amb els teixits importants com tens el fetge, com tens el cervell. O sigui, la idea seria que en el futur tu vas al metge i dius, vostè quants anys té? Doncs 70, val. El seu fetge en té 60 i el seu cervell en té 55 i els seus ronyons en tenen 80. O sigui, és que puguis trobar això, perquè llavors saps on actuar, saps on pots dirigir un fàrmac. Per exemple, això, si dius, tu tens un cos que et funciona bé, però tens els ronyons que estan molt més envellits que la resta i acabaran fallant. Doncs hem de buscar un tractament que permeti frenar aquest envelliment a nivell del ronyó. Podem injectar alguna cosa al ronyó perquè pugui frenar l'envelliment i tenir una acció concreta, en lloc de donar aquesta pastilla universal que estem dient contra l'envelliment seria més complicada, però un tractament contra l'envelliment al ronyó potser seria més fàcil. Però per això ens falten els marcadors, de saber com mesurar. Una ciència una miqueta més bàsica, entendre una miqueta més l'envelliment, a base més bioquímica, biomolecular. Ara estava pensant en les hores de dejuni i dic, home, si segueixes un horari nòrdic, ja les fas aquestes hores de dejuni perquè amb el seu sopar a les 6 de la tarda. Si esmorzes una miqueta tard, ja te les fas aquestes hores. I ara... La veritat és que no és tan complicat de fer, i jo, per solidaritat, quan vam començar l'estudi, vaig dir, jo també ho faig per veure, clar, evidentment, si tu tens un grup de voluntaris que estan passant, fent un dejuni intermitent, a veure què els estan demanant, igual és molt dur. I vaig dir, vaig a provar-ho jo també, a veure què passa. I sí, no, clar, això també canvia persona a persona, però el meu metabolisme
funciona prou bé perquè puguis saltar l'esmorzar i puguis arribar amb prou energia a l'hora de dinar. De fet, ara que parlàvem de saltar-se l'esmorzar i em veig la cançó del Superesmorza de Super 3 i la Montse Patxat diu, ostres, fins ara es deia que l'esmorzar era un àpat imprescindible per tenir energia al matí, per anar a treballar o a l'escola, oi? Clar, què en fem llavors d'això? Ens saltem l'esmorzar a partir d'ara? És una pregunta. De moment jo no recomanaria encara saltar-se l'esmorzar a ningú i crec que és una molt bona pregunta perquè crec que un dels problemes que tenim és que fem recomanacions generals molt absolutes quan el cos humà és molt diferent de persona a persona, de fins i tot de grup ètnic a grup ètnic i tenim molts factors a considerar. O sigui, tu dir a tothom el que li senta bé és fer un gran esmorzar i després menjar el dinar més frugal i tal i qual, això depèn del metabolisme de molta gent. O sigui, jo mateix al matí no m'aixeco amb gana. O sigui, a veure, si m'esforço puc menjar un esmorzar anglès d'aquests amb ous i bacon i tot això, però després no puc fer res tot el matí, que he d'estar estirat païnt això. En canvi, hi ha altres persones al revés, que si no esmorzen amb una certa quantitat, després no rendeixen. Per tant, aquestes recomanacions absolutes de dir no, l'àpat fora ha de ser a l'esmorzar, depèn de les persones. Ara, tenim dues coses diferents aquí. Una cosa és el metabolisme i l'altra cosa és l'envelliment. Estan relacionades perquè el metabolisme està relacionat amb l'envelliment, però anem a veure què passa aquí. Tot aquest tema si això és important parlar-ne, perquè tot aquest tema d'utilitzar la dieta per millorar l'envelliment, la restricció calòrica, o sigui, té una raó biològica de ser. És a dir, això es creu que evolutivament el que passa és que quan els animals passaven per una època de gana, hi havia una sequera i no tenies menjar, el metabolisme entrava en una mena d'hibernació falsa, diguéssim, reduir una mica el metabolisme perquè poguessin els animals sobreviure a la sequera i llavors continuar vivint i reproduint-se després d'això. Per això allargava la vida una mica. Però clar, pagues un preu. Per exemple, en el cas dels animals, el que fan és tallar tota l'energia que va a reproducció. O sigui, no inverteixen zero en reproducció, perquè clar, no té sentit reproduir-se quan estàs en un moment que no tindràs aliment ni per tu ni per les teves cries. Per tant, estàs pagant un preu. Llavors, potser fer aquesta dieta severa, una dieta important, reduir el número de calories important o menys en una part del dia, té un preu, que és que estàs menys actiu, per exemple. Potser sí que et tens menys energia. Clar, a veure, què vols fer aquí? Viure més o estar actiu? O sigui, el que té lògica és que si el que vols conservar la longevitat de l'organisme, o sigui, allargar aquesta longevitat, el que no faràs és invertir recursos en gastar energia. O sigui, per exemple, és la típica cosa també quan parlem de dietes. Tu dius, jo vull fer una dieta i perdre pes, però vull mantenir la massa muscular perquè és la que fa que estigui guapo i tal. La primera cosa que farà el cos és carregar-se el múscul, perquè el múscul, si tu estàs donant senyals a l'organisme que no hi ha aliment, el primer que se'n va és el múscul, perquè el múscul gasta energia i no serveix per res. O sigui, el que necessites és mantenir, reduir l'energia. Per tant, és lògic, si fas una dieta severa, el primer que perds és el múscul. Llavors, no es pot tenir tot. Si tu vols tenir una vida activa, que funcioni amb energia i a sobreviure molt de temps, potser no és possible amb aquest sistema. Potser hem de buscar una altra alternativa. És a dir, que potser hem de deixar els nostres ritmes de vida. No m'agrada gaire, això, la veritat. Llavors, de moment hem parlat de la senescència, que de fet he linkat pel xat un conte que vaig escriure aprofitant pel tema que ja parlava amb el Salvador de ciències i lletres i linkar-ho tot plegat. També hem parlat ara una miqueta d'aquest tema més del metabolisme, de com viu amb el tema dels àpats i tot plegat. L'Albert també obre un nou tema, que si la teràpia gènica també pot jugar un rol en tot plegat? Pot ser. Estem anant cap a cada cop tenir més tractaments de teràpia gènica. Bàsicament, teràpia gènica és el concepte de una mica el que passava amb aquestes malalties que, sobretot els que estem veient, sobretot això, malalties causades per un defecte en un gen, el que fas és reemplaçar aquest gen per un gen que funcioni. Això és la idea inicial de la teràpia gènica. Ara s'està aplicant, per exemple, una de les possibilitats més importants seria en el cas de la diabetis. A la diabetis tens unes cèl·lules del pàncreas que no fabriquen la insulina que han de fabricar, algun tipus de diabetis concret, i el que faries és inserir el gen de la insulina a les cèl·lules que no l'estan fabricant. Això seria una teràpia gènica per solucionar un problema molt concret. Està funcionant en temes
malalties autoimmunes d'aquestes causades per un gen, o sigui, malalties que estan basades en un gen només. Però clar, l'envelliment és un procés genètic, o sigui, l'envelliment té un factor genètics, perquè evidentment el nostre envelliment ve definit com a espècie, cada espècie té una durada, per tant això ha d'estar programat en els gens, cada individu també té una durada diferent, hi ha gent que té més bons gens viu més temps i gent que no. Per tant, hi ha un factor genètic i hi ha un factor ambiental, evidentment. Tu pots tenir els millors gens del món, però si et dediques a tenir molt mala vida, doncs això et desgastarà més, això és claríssim. Però clar, si un cop entenguem aquests gens que donen la base per tenir una major longevitat, doncs podríem intentar agafar aquests gens i injectar-los d'alguna manera. Això és més complicat i crec que tardarem més a veure, abans veurem altres coses, però és un camí molt potent i molt possible que a llarg termini es pugui veure alguna cosa en aquest camp. Sí. I també, a part de tots aquests temes, el tema dels hàbits també l'has tocat una miqueta, no? Que al final si fem una vida doncs, amb uns hàbits més saludables o menys saludables també podrem tenir un impacte en el nostre envelliment. Potser el tema que també es comenta més amb l'envelliment és el tema dels telòmers, no? Aquest escurçament dels telòmers a mesura que les cèl·lules es van dividint. Això també s'està mirant si es pot donar telomerasa o es pot donar quelcom per tal d'evitar aquest escurçament, o com va? Sí, de fet, ja que ho menciones, quan parlàvem de causes de l'envelliment, en tenim descrites entre 9 i 12, depèn de quins estudis vegis, al voltant d'una dotzena, no? I una d'elles és els telòmers. Una d'elles és les cèl·lules senescents, una altra seria els telòmers. Els telòmers són les puntes dels cromosomes, o sigui, si us imagineu el material genètic que tenim dins la cèl·lula, els gens, es divideix en cromosomes, amb aquestes creuetes que són els cromosomes, tenim la X, la Y, tenim altres cromosomes, i a la punta dels cromosomes tenim els que són els telòmers, perquè els cromosomes s'escurcen cada cop que es copien, cada cop que una cèl·lula es multiplica, s'escurcen els telòmers. Quan arriben a un punt que està molt curs, la cèl·lula es para i es converteix en una cèl·lula senescent, en una cèl·lula envellida. Llavors, clar, la cosa lògica és si els telòmers porten la senescència, doncs allarguem els telòmers. El problema és que això és el mateix que han pensat les cèl·lules canceroses. Han tingut la mateixa idea i elles ja ho fan, això de activar una cosa que es diu telomerasa per allargar els telòmers. En teoria, clar, pots allargar els telòmers sense causar càncer? Seria una mica la pregunta. Si es pot fer, podria ser una manera interessant. Un dels factors que permetria evitar la senescència, evitar les cèl·lules velles, seria tenir els telòmers sempre llargs. Ara, si això es pot fer sense pagar el preu del càncer, és el mateix problema que tenim amb un altre, que és la regeneració cel·lular, que últimament estem veient articles científics que estan publicant sobre aquests factors que fan que regeneris els teixits, que fan bàsicament, generen cèl·lules mare, per dir-ho d'alguna manera, fan que les cèl·lules es tornin joves, es converteixen en cèl·lules mare. Això també està molt bé, però aquests factors que es donen, que són gens també que s'activen en les cèl·lules, un parell d'ells causen càncer. Llavors, estàs realment rejuvenint el teixit a canvi el preu que pagues causa càncer? Amb la senescència també podria passar el mateix. Si frenem la senescència és un dels mecanismes per evitar càncer. Per tant, si la traiem, potser estarem causant càncer. Càncer i envelliment són dues cares de la mateixa moneda i al laboratori ho hem anat veient així també. I trobar la manera de separar-les, és a dir, que tu puguis mantenir la protecció contra el càncer i no envellir com a conseqüència, no és tan fàcil com sembla. I de fet, sobre això, la Demonet Maxwell ens pregunta, ara que dius que són dos cares de la mateixa moneda, si les cèl·lules canceroses poden envellir. Sí, de fet al laboratori ho aconseguim. De fet, a veure, anem per parts. Les cèl·lules canceroses, una de les coses que aconsegueixen és no envellir. Són immortals. Les cèl·lules canceroses són immortals. I això ho sap tothom que hagi llegit el llibre sobre la Henrietta Lacks o hagi vist els documentals que hi ha, que és un dels primers casos de cèl·lules que es van aconseguir treure d'un tumor i posar al laboratori. Són les cèl·lules que es diuen HeLa, de Henrietta Lacks, que és la persona que se li va treure aquestes cèl·lules. Després d'aquesta persona n'hi ha hagut moltes més, i són cèl·lules que les tenim al laboratori. Aquesta senyora va morir als anys 50, o sigui, fa més de 60 anys que es va morir, i les cèl·lules les tenim encara al laboratori, les seves cèl·lules, i les té no tan sols jo, sinó que les té mig món. Per tant, les cèl·lules canceroses tenen aquest potencial de ser immortals. Ara bé, pots aconseguir que una cèl·lula cancerosa envelleixi, i això també ho fem al laboratori. Si actives certs factors, aconsegueixes que aquestes cèl·lules, en principi immortals, es converteixin en senescents, que és el que interessa. I això també està bé com a potencial tractament contra el càncer. De fet, això és una de les noves maneres d'enfocar el tractament del càncer. El diuen el one-two punch, o sigui, com dos cops de puny, un i dos. El primer seria
agafar les cèl·lules canceroses, fer que es converteixin en senescents, atacar-les per fer que es parin, es converteixin en senescents, i el segon cop seria eliminar aquestes cèl·lules senescents amb un fàrmac que neteja cèl·lules senescents. I si pots fer això, en teoria, hauries de poder evitar reduir molt la possibilitat de que rebroti el càncer. I hem parlat una miqueta, la conversa fins ara ha estat molt biològica, molt bioquímica i tot plegat. Però aprofitem abans que és una pregunta d'aquest tema, abans que me'n vagi una altra, i ja anem tancant, que si no ens allargarem per sempre més. L'Eduard diu pel xat, però les teniu perquè estan criogenitzades o estan vives des de llavors? Estan vives i actives i multiplicant-se com boges. O sigui, sí. Són cèl·lules que han seguit vives fora del cos i ja et dic, no són les úniques. De fet, qualsevol càncer, si pots aconseguir extreure les cèl·lules i posar-les en un plat de cultiu i que no es morin pel xoc, perquè a vegades no els agrada això, si s'adapten, pots tirar milles i no es moriran mai, estaran sempre allà al laboratori creixent i multiplicant-se sense parar. Les vagis cuidant, perquè si les deixes allà soles... Si les cuides bé. Has de cuidar. Com tota bona persona que ha fet alguna pràctica al laboratori sap, s'han de cuidar igualment perquè si no se't moriran. Sí, que se't moren les cèl·lules, si no... Exacte. De fet, que hi havia algun tema amb aquesta dona i les seves cèl·lules, algun tema també ètic dels seus drets o alguna cosa així. Sí, perquè clar, aquestes cèl·lules es van treure de la mostra del càncer d'aquesta dona sense dir-li amb ella. Cosa que en aquella època era una pràctica molt habitual perquè no hi havia cap mena de coneixement sobre això, sobre propietat intel·lectual, sobre drets, inclús, estem parlant d'això de mitjans segle XX. Tu li treus un tumor a una persona, doncs aquell tumor, en lloc d'anar a les escombraries, els agafes unes cèl·lules i les estudies. Ara, avui en dia, això no es fa. Qualsevol cosa que extreguis d'una persona, ni que sigui un tumor que s'ha de llançar, si s'ha de fer alguna cosa, demanes permís abans. Però això és una cosa que s'ha anat fent amb el temps. I, clar, una periodista d'investigació americana fa uns anys va estirar el fil, va descobrir que era la persona aquesta, que en principi no se sabia, perquè les cèl·lules aquestes tenen el nom HeLa, era el nom anònim, que no sabies d'on venia, però estirant el fil va trobar la persona i el fet que fos una persona d'un entorn socioeconòmic baix, negre, a més, va permetre construir un cas de dir que hi havia hagut un racisme, hi havia hagut també una explotació d'aquesta persona. Que sí que és cert, però primera, els temps eren els que eren i segona, no va ser l'única. O sigui, les cèl·lules de càncer que tenim al laboratori en tenim de centenars o milers de persones que se'ls ha tret algunes d'elles sense saber-ho. Ara ja sí, les que tenen ara ja et donen permís. I una de les coses que es reclama més sempre és dir, clar, que amb aquestes cèl·lules s'han guanyat molts diners. Bé, s'ha fet molta recerca, evidentment, s'ha guanyat diners, però és una cosa que ha ajudat, ha contribuït molt a permetre entendre el càncer i estudiar. O sigui, no ha sigut una cosa purament per profit. I com us dic, no és l'únic cas, però s'ha utilitzat una mica com a exemple del que és el consentiment, no? O sigui, com cal donar consentiment perquè es puguin fer coses amb els teus teixits o amb les teves dades, que això ha anat canviant molt amb els anys, com ha de ser, evidentment, no és ni molt menys justifico el que es feia fa 60 anys. Sí, però per sort ara ja el tema del consentiment està ja una miqueta més, el tenim més per la mà, és a dir, que sempre hi ha molta feina per fer amb tots aquests temes, tant de consentiment com temes que ja comentaves en algun moment, doncs de la medicina molt centrada encara en certa demogràfica molt concreta. Jo no va parlar de molts més temes, teníem temes, perdoneu per vendre, una mica més socials de què passaria si aconseguim aquest moment en el qual ens carreguem l'envelliment, i potser en lloc de comentar-ho el que fem és que ho deixem una miqueta en les ments de la gent que està mirant aquest directe perquè s'ho plantegin. Clar, si arribem a una societat en la qual tu arribes als teus 60, als teus 80, als teus 100, 110 i tens una bona qualitat de vida, què passa? Com ho aconseguirem econòmicament, no? Qui paga les pensions? O potser hem de treballar fins als 100 anys o als 100 i escaig anys? Crec que és un tema molt interessant que potser la gent també aneu-hi donant voltes perquè pinta que serà potser més realitat del que ens podíem plantejar. Efectivament, jo crec que hi ha una revolució possible que pot venir amb totes les teràpies d'antienvelliment, que quan siguin reals, perquè crec que ho seran, com m'ha estat dient avui, portarà uns canvis socials que s'hauran d'assumir. Tot això que dius és clau. Un tema també molt clar és qui es beneficiarà d'aquestes teràpies. Evidentment, al principi serà la gent rica i després els països rics.
I si ara ja tenim diferències importants amb esperança de vida, si tenim països d'Àfrica que l'esperança de vida és 40-50 anys, com era el segle passat a Europa, i a Europa estem als 70-80, si a sobre tenim fàrmacs que ho eixamplen més, què passarà aquí? A Europa viurem fins als 100, mentre a Àfrica viurem fins als 50 encara? Clar, hi ha molts factors aquí. Que un apunt que per això s'està parlant de que frenem l'envelliment no vol dir que no ens mati res, ni que no morim igualment cap als 100 i pico, el que sigui, que semblaria que potser sí que tenim una recatositat, si és que la tenim, qui ho sap, no? Una miqueta a l'aire. Sí, també. Evidentment, és una altra pregunta, això, si existeix un límit a partir del qual no podem passar, i evidentment tindríem altres problemes, potser es farien més guerres per matar-nos perquè no sabríem què fer amb això. Bueno, seria una mica com els elfs del Senyor dels Anells, no? Que si no els mates no es moren ells sols, però no sé, evidentment la mort seguiria existint en un format o altre, però seria diferent. Sí, aprofitant, tornant un altre cop a Ciències i Lletres, de fet, Asimov plantejava en algunes de les seves històries una mica aquest dilema. Quan tens una civilització que no pateix malalties i tot plegat i viu molts anys, es tornen doncs, potser molt menys ambicioses o molt més individualistes, i tots aquests temes que trobo que és superinteressant i que al final demostren un cop més que la ciència és quelcom que tota la societat n'ha de ser partícipe i hem de poder parlar-ho i debatre-ho. Totalment, i aprofitem, ja que ho has tret el tema, aprofitem ràpidament per fer propaganda de la ciència-ficció. La ciència-ficció, que sembla un gènere menor, és un dels camps de proves de pensament científic i de pensament sociològic i de pensament ètic més importants que hi ha, perquè allà és on els escriptors deixen anar a la imaginació imaginant futurs possibles, que són molts d'ells s'estan anant cap aquí, o són possibilitats que tenim davant en un format o un altre, i que per tant si no ens agrada com ens el venen o com és, hauríem de començar a treballar ara per pensar això amb les bases ètiques, les bases legals, per evitar caure en distopies com algunes que ens han descrit. I és molt interessant també llegir, i és molt xulo, Sí, també ens va I ens fa tots feliços i aquestes coses. Doncs ja per anar tancant, ja aprofitant que aquest directe va part del projecte La Gola del Llop, en el qual parlem una miqueta d'ostres, aquestes amenaces per la nostra salut, on la mèdia era parlada com l'envelliment, el fet de viure, no? És una amenaça per la nostra pròpia salut, per temes com la senescència, com anava veient, els telòmers que se'ns van fent curts i tot plegat. Tu com veus la situació? Creus que estem a la Gola del Llop o amb el tema de l'envelliment estem fent un bon camí que n'estem sortint o com ho veus? És molt bona pregunta, perquè la veritat és que no hi ha cap avenç científic o cap avenç tecnològic que sigui bo o dolent per si mateix, és l'ús que en fem, no? Fins i tot l'energia atòmica, no? L'energia atòmica pot destruir ciutats o pot il·luminar ciutats, depèn de com la facis servir, o pot crear accidents si no la controles bé. Per tant, l'avenç en si mateix no és mai bo o dolent. Serem capaços d'utilitzar bé aquestes eines, d'utilitzar bé aquests recursos aquest coneixement que estem generant? Aquest és el dubte i el problema. I crec que, no sé, depèn molt de nosaltres. Els científics posem sobre la taula una sèrie de possibilitats i llavors la societat és la que ha de decidir, no? I per això dic que depèn de tots nosaltres que escollim quin camí volem seguir i si l'utilitzarem per bé o per mal, si anem cap a la gola del llop o no. No sé, el problema que tenim amb la ciència-ficció és que normalment ens presenta el pitjor panorama sempre, perquè narrativament és més interessant la distopia que l'utopia, no? Ara hi ha hagut un canvi, hi ha alguns nous gèneres que intenten ser més positius, però jo crec que sí que hi ha possibilitats positives de futur, d'utilitzar coses com tot el coneixement que ens dona l'envelliment per arribar a un futur millor, realment que hi hagi menys malaltia, que la gent visqui millor, més sana, més feliç, i tot vagi bé. Ara, si ho aconseguirem o no, coneixent-nos els humans, que som una mica amenaces i tendim a explotar la part negativa d'aquestes coses sempre, quan s'hi fica els diners pel mig i tot això, que és com passarà, ja ho Potser hem de revolucionar una miqueta el sistema d'arrel abans de fer aquests grans canvis, però la ciència sempre va com 3 passos per endavant. Per si de cas, toquem fusta en que és un procés bo i tot plegat. Aprofito per preguntar, ja que estem així com a pregunta extra que ara m'ha sortit, tot això ho veurem? És a dir, quin és el timeline? Tu tira't a la piscina, ja sé que tots aquests temes mai se sap molt bé, però tirem-nos a la piscina. És la pregunta que et fan sempre, no? Quan anuncies o quan et demanen... Primer demanen la previsió de futur i et diuen quan tardarà a veure's. No sé, és complicat saber, perquè clar, hi ha hagut altres vegades de la història que deies, mira, aquesta tecnologia està a punt
en 5 anys tindrem aquí uns fàrmacs nous al·lucinants. I no, i llavors apareix un problema, un inconvenient, per exemple, la teràpia gènica que dèiem abans. Tota la teràpia gènica semblava que estava a punt d'esclatar a principis del segle XX, va haver-hi uns primers assajos clínics, va morir un voluntari i es va aturar en sec. O sigui, la mort d'aquella persona, una sola persona amb un assaig clínic, es va aturar en sec i es va retardar 10-15 anys i ara estem tornant a veure resultats ara, però hi ha hagut una parada en sec. Per tant, en qualsevol moment, si hi ha algun problema d'aquests importants, pot ser que es pari en sec, o al revés. Per exemple, amb la Covid hem vist al revés. Hem vist una acceleració de la recerca en vacunes d'ARN que ja existien feia temps, estaven treballant, però haguéssim tardat potser 10 anys més a tenir-les, o almenys 5-10 anys a tenir-les. La Covid va ser una necessitat immediata i va accelerar moltíssim aquest camp de recerca. Per tant, previsions costa molt. Ara, jo sempre ho dic, vaig trobar la frase que m'agrada, que resumeix això, i la vaig repetint sempre que puc, que és que la persona que es prendrà la primera pastilla antienvelliment ja ha nascut. Perquè crec que sí, o sigui, és a dir, segurament no serem ni tu ni jo, però potser el meu fill quan arribi a tenir 90 anys ja se la podrà prendre. Perquè és qüestió de, jo crec, seguint més o menys el patró que segueixen aquests tipus de descobriments, a la propera dècada veurem canvis importants, veurem segurament la primera aplicació de teràpies d'envelliment i potser 10-20 anys tindrem alguna cosa que faci el que deia abans, segurament no frenar l'envelliment i permetre'ns viure aquesta píldora de la immortalitat que busquem, o la píldora de la joventut, no serà immediata, però sí que en 10-20 anys tindrem, per exemple, fàrmacs contra l'Alzheimer, fàrmacs contra el càncer basats en frenar l'envelliment. Jo crec que això sí que ho veurem. Quina passada. Una llàstima que no ens pilli, segons les teves prediccions de futur. Espero equivocar-me. Ja per tancar, ja que estem a la gola del llop, volia saber si hi ha alguna amenaça per la nostra salut que creus que hagi de comentar en aquest projecte. Jo en tinc algunes al cap, però així com per idees, a veure si hi ha alguna cosa que tu creus, ostres, aquest tema en concret és important. L'amenaça més incontrolable, més difícil de predir i més segura és les malalties infeccioses. Evidentment, ho hem vist amb la pandèmia, o sigui, de pandèmies en veurem més i tenim, de fet, cada cop potser més i tot, o sigui, perquè estem en una manera, en una societat que cada cop està més connectada, cada cop és més mòbil, cada cop és menys respectuós amb el medi ambient, cada cop té més possibilitats de destruir, desmuntar el que és l'equilibri del planeta, i això genera més facilitat que hi hagi salts de microbis d'una espècie a una altra. I això és el que és la gran amenaça, perquè ho hem vist clarament amb un microbi relativament lleu com és la Covid, com el SARS-CoV-2, és un virus que no és ni de llarg el pitjor que coneixem, n'hi ha de molts pitjors, és un virus relativament benigne, tot i que se li ha posat moltes cometes perquè ha fet una massacre de desenes de milions de persones, però tot i així podria haver sigut molt pitjor. Per tant, crec que això segueix... Si un virus com aquest ha creat aquest rebombori, podem tenir exemples molt pitjors al llarg del segle XXI. Segur que veurem alguna altra cosa que passa i anirem veient el futur. Això per mi és l'amenaça més difícil de predir i la més clara que segur que passarà. Ara bé, altres malalties, altres coses... Jo crec que la gran amenaça, la gola del llop on ens estem ficant ara és la de les malalties neurodegeneratives. O sigui, si realment estem vivint més i allarguem més l'esperança de vida cada cop que arribem a edats més avançades, l'Alzheimer i totes les malalties d'aquesta mena cada cop seran més freqüents. I això és una cosa a la qual encara no estem preparats, encara no entenem prou aquestes malalties com per tenir... No hi ha cap tractament, de fet, útil encara per frenar o per curar malalties com l'Alzheimer, Parkinson, etc. I això augmentarà la freqüència i encara no ho tenim ni molt menys solucionat. Sí, perfecte. Doncs moltes gràcies. Moltes gràcies per ser aquí, Salvador Massip, la gent en directe que ens han anat seguint, han anat comentant pel xat, ens estan dient ara que també que moltíssimes gràcies, Salvador, que sempre és un honor sentir-te. I res, que esperem que fer-ne molts més directes de part de la Gola del Llop, per part de Neurones Fregides, que ens podeu seguir per divulgació en català. Els més joves ens podeu seguir per Neurones Fregides i si voleu divulgació científica de tota la vida podeu anar en Salvador Massip o seguir-nos a tots. Seguir-nos a tots i així contentíssims. I res, doncs moltíssimes gràcies per seguir-nos, Salvador, moltíssimes gràcies per ser aquí. A
a vosaltres per donar la plataforma per poder parlar d'aquests temes, que sempre són interessants. Moltes felicitats per estrenar-te per Twitch. Sí, bueno, he sobreviscut, Sí, sembla, no? sí, superbé, la gent encantadíssima. I res, ara... Ja està, ja he perdut la por. Exacte, ara ja tu mateix, la pròxima em portes tu de convidada. I ara farem un raid, que és bàsicament que enviarem la gent a una altra plataforma, a algú altre que estigui fent un directe també en català, per si voleu veure més contingut de temes completament diferents. Crec que estan fent videojocs, no n'estic molt segura, però és en català. Per tant, fins que vagi molt bé i fins aviat. Adéu, gent! Gràcies a tots.